Bueno, jo vaig posar el títol aquest i el vaig suggerir jo i després vaig pensar que havia fet un disbarat perquè no sabia com en sortir-me d'aquesta pregunta. Ara li comentava la Carme. De totes maneres, l'he distribuït d'aquesta manera i intentaré parlar d'aquestes coses. Una miqueteta el que és el concepte de salut i els seus determinants, el que són les activitats preventives, les que fem i quin és el seu grau de recomanació, el que suposen les activitats preventives en la tasca dels pediatres i la càrrega que ens suposen. Després he intentat analitzar una mica resultats del nostre entorn i al final intentaré respondre, que no crec que la respongui, sinó que deixaré la pregunta oberta de si ens hem de replantejar altres maneres de fer. Vale? Llavors, una és quin és la salut i els seus determinants. Llavors, la salut ha sigut un concepte que s'ha anat canviant al llarg del temps. L'any 46 l'OMS va fer aquella del benestar físic, emocional i social i després s'ha anat canviant per un concepte més d'interacció amb l'entorn. No és només el que té l'individu, sinó que com aquell individu interaccionant en el seu entorn pues és capaç de guarir, de disfrutar i a més de cuidar-se i de cuidar de que tot el món al seu alrededor estigui amb les mateixes qualitats. És a dir, és un concepte més de qualitat de vida i de l'entorn. Llavors, pensant en aquest concepte multifactorial de salut, s'han esbrinat el que se'n diuen els determinants de salut, que serien aquells factors que influeixen en que les col·lectivitats o les persones d'un grup tinguin millor o pitjor salut, que interactuant amb múltiples coses fan que un hoste pues, tingui millor salut o pitjor salut. No? Sobretot parlant de col·lectivitats. En aquests determinants de salut clàssic són, un és la biologia. Nosaltres som homes o dones o tenim una càrrega genètica o tenim una determinada edat. És saber que tots ens morim, però bueno, tenim unes característiques que ens fan emmalaltir més o menys. Un altre molt important és el medi ambient. El medi ambient és sobretot molt, molt important en els països subdesenvolupats, doncs perquè no hi ha aigua potable, perquè hi ha mosquits que transmeten malalties, perquè ja no es recullis la brutícia, és a dir, totes aquestes coses influeixen molt. També en els països desenvolupats hi ha contaminació, hi ha doncs, bueno, estrès, coses d'aquest tipus que també influeixen. L'estil de vida, que és potser el que en els països occidentals influeix més, doncs, tindria a veure amb els hàbits de vida, amb l'estrès, amb les presses, amb el que mengem, amb l'exercici que fem, en si consumim tòxics o no consumim tòxics, totes aquestes coses. I després, un altre determinant seria el sistema sanitari al que tenim accés. Aquí està una miqueteta explicat, no cal repetir-ho. Llavors, he posat aquesta diapositiva que m'agrada posar-la perquè ens fa reflexionar una miqueteta sobre el que realment influeix en la salut. Llavors, la biologia humana influeix en el pes en la mortalitat. Quan diem pes en la mortalitat és mortalitat avançada, tots ens morirem. Llavors, la biologia ens influeix en un 27%. Els estils de vida en països desenvolupats influeixen en un 43%, el medi ambient en un 19% i el sistema sanitari en un 11%. La inversió que es fa en aquests països desenvolupats són d'un 6,9% en la despesa, despesa en salut, un 1,2% en estils de vida, un 1,5% de medi ambient i el 90% s'inverteix en el sistema sanitari quan només influeix un 11% en la mortalitat. Estem a Europa i bueno, he buscat alguns determinants de salut en població infantil en Europa i aquí, per exemple, tenim dades de exercici, això suposo que després si algú té ganes de mirar-se la presentació, hi ha moltes gràfiques, es pot ser un rotllo d'escriure-les totes. Estem, per exemple, ui, això seria l'exercici físic, sí? Això seria doncs, la quantitat de fruites i verdures que mengen els nens, això és Espanya, com a dins Europa, i en quin lloc estaria posicionada respecte a la ingestió d'aliments vegetals que seria recomanable per la salut. En quant a hàbits tòxics, per exemple, aquí estem en el tercer lloc en tabaquisme als 15 anys a les nenes, és a dir, nenes que fumen als 15 anys, en tercer o quart lloc d'Europa, i noies i nois que s'han emborratxat almenys dues vegades
estaríem en el 7è o 8è. És a dir, que són determinants de salut en els que bueno, hi podem fer o no hi podem fer. En les inversions que es fan a Europa, això estaria, ja se m'ha corregut aquí una mica la fletxa, a Espanya estaria també fent una inversió del seu pressupost total en salut d'un 2,3, me sembla que és, per cent de pressupost total de salut, és només en modificar aquests determinants de salut. Llavors, actualment, estem immersos en aquesta punyetera crisi, no? Que bueno, el que està fent és augmentar molt les desigualtats socials i augmentar el dintell de pobresa. Llavors, bueno, no el dintell de pobresa, més gent caient sota el dintell de pobresa. Llavors, en aquest estudi que s'ha fet en països, en països rics sobre desigualtats socials i estat de benestar infantil, en segons l'índex aquest de la UNICEF, s'ha vist que a mesura que augmenten les desigualtats socials, augmenta també disminueix el benestar infantil. És a dir, a mesura que augmenten les desigualtats socials, disminueix el benestar infantil. Aquí no sé si coneixeu aquest estudi que és de l'any passat, de la UNICEF, que aquí també a Espanya, el 27% dels nens estarien en famílies per sota del nivell de pobresa. Tot això ho fico perquè la pobresa és un determinant de salut molt, molt, molt important i estem en un moment en què possiblement això jugui molt paper en com ens hauríem de plantejar les coses a partir d'ara. Això és una enquesta feta en tot l'estat espanyol, que està també dirigit per la UNICEF, i llavors està fet, és un qüestionari de benestar autopercebut infantil que està fet en nois de primers d'ESO per una gent de la Universitat de Girona. Catalunya, veieu que no estem molt ben posicionats en quant al benestar en nois i noies de primer d'ESO. Llavors, la pobresa, que és el que dèiem abans, és un determinant de salut molt important perquè, a més, se perpetua. És a dir, quan un nen neix en una família més pobre, segurament s'inverteix menys en la seva formació, en la seva educació, en el seu futur, i també reprodueix després uns salaris més baixos. Me lo pongo aquí. Ya está. Gràcies. I després repercuteix en el futur d'aquests nens, que també els seus fills seran posteriorment més pobres. Llavors, fixant-nos en tot això, també volia parlar una mica de lo que són les activitats preventives. Les activitats preventives parteixen de lo que és la història natural de la malaltia. Hi ha una fase en la que nosaltres no estem encara malalts, és a dir, estem en un entorn, tenim una sèrie d'agents al voltant i som uns hostes possibles de malaltia. Llavors, tu pots fer activitats preventives abans d'emmalaltir. Aquestes serien les que són promoció de la salut o les que són protecció de la salut, no? Per exemple, la promoció de la salut seria tot allò que serien polítiques públiques que anirien a millorar el nostre entorn, no? L'altre, la protecció específica, per exemple, serien les vacunes. Quan ja partim d'un període en què hem començat la malaltia, estem primer en una fase presimptomàtica i en aquesta fase presimptomàtica és on nosaltres podríem fer una detecció precoç i millorar el que aquella malaltia no anés a més o no empitjorés, no? Fent un tractament precoç. Això seria el que se'n diu prevenció secundària. Després hi hauria una altra part, que seria la prevenció terciària, que és una vegada has emmalaltit i ja tens la malaltia diagnosticada, evitar el que serien les complicacions de la malaltia. Llavors, això ens fa distingir els tres tipus de prevenció clàssics. Llavors, activitats preventives serien tot allò que evita la malaltia, el que disminueix la morbimortalitat, el que ajuda a la recuperació, i després hi ha un altre, que és un concepte que últimament està molt com de moda, que és l'evitar la iatrogènia, és a dir, la prevenció quaternària. Aquesta parla una mica de lo mateix. La prevenció quaternària, volia fer una mica d'esment,
que és el clàssic primum non nocere, és a dir, no fer mal a ningú, és a dir, cada contacte sanitari genera una iatrogènia i això hem d'estar molt en compte de que no ens passi, sobretot en activitats preventives. Llavors, aquí una primera pregunta, és millor prevenir que guarir? Bueno, no sempre està tan clar. És a dir, s'ha vist que la gent que té una major atenció sanitària té també més sensació de malaltia. Totes les coses que fem per fer cribatges, per exemple, nosaltres fem exploracions, a vegades dubtem d'aquella exploració, generem una segona exploració, a vegades generem exploracions complementàries, tot això és una angoixa i a vegades innecessària, perquè no hi havia res al darrere. Hi ha molts falsos positius i després també proves que podem haver fet per detectar malalties, doncs poden irradiar, poden fer coses que no serien necessàries. I després hi ha un altre tema que jo crec que és bastant important i en el qual crec que tots els pediatres que fem primària, sobretot, hauríem de ser molt conscients, és que caiem en la medicalització de la criança. És a dir, la medicalització de la criança jo crec que és un fenomen que tots el veiem. És a dir, abans les mares prenien decisions, ara pràcticament no en prenen. És a dir, les famílies venen a preguntar quasi bé tot. Llavors, això crec que en certa manera ho hem condicionat el donar tantes respostes a lo millor innecessàries. Llavors, en la promoció de la salut i prevenció, el que seria primària, juguen un paper molt important el que són les polítiques públiques, no el que fem a les consultes, sinó, per exemple, seria prevenció primària el fer una ciutat amb molts espais públics on se pogués caminar, on hi hagués molts llocs on els nens poguessin córrer i saltar i no tinguessin que anar sempre en cotxe o en cotxet, és a dir, això seria una política que milloraria a lo millor alguns aspectes, no? Per exemple, o el que se facin polítiques socials de renda mínima per a tothom o que es doni vivenda per a tothom. L'altre dia llegia que l'Ajuntament de Lleida ha fet una oficina una mica per ajudar a que les persones que podrien estar en desnonament, pues això seria una política activa de defensa de la salut, perquè si hi ha una família que es queda sense casa és evident que tindrà pitjor salut. Llavors, estan també les activitats preventives que fem a la consulta. Per posar uns exemples de l'impacte que tenen les polítiques i de l'impacte que té el que fem a la consulta, bueno, són dues coses que no tenen res a veure, però una mica punyeterament, però l'he ficat. ¿Vale? Una seria la intervenció sobre estils de vida que se fa, per exemple, en la llei antitabac. En la llei antitabac, bueno, se fa a l'any 2005 o 2006, i llavors això és l'impacte que ha tingut, per exemple, sobre els ingressos en nens amb asma a la regió sanitària de Tarragona, en nens i en adults. Ha disminuït un 29% només el fet d'anar aplicant la llei antitabac. A poc, anar disminuint els ingressos. Avui he llegit que a Girona, que porten un registre d'infarts des de fa molts anys, ha disminuït un 11% els infants de miocardi des de que s'han promulgat la llei antitabac. Això són efectes de polítiques públiques. Si nosaltres mirem intervencions sobre estil de vida, per exemple, de lo que fem a la consulta, tots nosaltres segurament parlem d'alimentació, tots intentem inculcar uns bons hàbits d'alimentació en els nens i sobretot, bueno, no només això, però una de les funcions seria prevenir l'obesitat. Bueno, doncs l'obesitat a Catalunya, això són dades de l'ESCA de l'any 2006, està molt petit i quasi no ho veig, però estava menys del 10% en nens per sota dels 10 anys i una miqueteta més del 10% en nens per sobre dels 10 anys. No? Llavors, això també sempre més en nens de classes socials més desfavorides. Si nosaltres mirem el que fem a la consulta, l'any passat a Catalunya, un informe de l'Agència de Salut Pública de Barcelona deia que prop del 26% de nens entre 8 i 10 anys tenen sobrepès i prop del 17% són obesos. És a dir, que malgrat que nosaltres intentem donar consell sobre alimentació en el dia a dia, no estem aconseguint influir sobre un tema que és l'obesitat. També no ho he posat aquí, però ho he llegit últimament, que a Filadèlfia, per exemple, han aconseguit invertir per primera vegada el creixement de l'obesitat. És a dir, per primera vegada l'any passat va a començar a disminuir l'obesitat. Resulta que ells fan uns estudis de tots els nens que escolaritzats i els pesen i els tallen i llavors ho trauen d'aquí. Resulta que l'any 2004
van prohibir, diríem, que totes les màquines de vending de les escoles tinguessin aliments no saludables. I aquest any és el primer any que han aconseguit baixar una miqueteta. Vale? És a dir, que a vegades són coses molt multifactorials i des de la consulta tenim moltes dificultats de fer coses. Llavors també volia parlar una miqueteta de lo que són els cribatges. El cribatge és una tècnica, és o una exploració o una prova que nosaltres fem, l'apliquem a un grup de risc i sobre això hem d'aconseguir una detecció precoç d'una malaltia per poder disminuir la morbimortalitat. Perquè un cribatge el puguem aplicar a una població, té que ser vàlid. Vàlid vol dir que mesuri allò que volem mesurar. És a dir, si estem intentant detectar una malaltia, que no ens detecti una altra. Té que ser reproductible. Per què? Perquè si exploro jo, o si explora el Ramon, o si explora la Carme, doncs siguin els mateixos resultats cada vegada, que no surti a una cosa o a una altra. Té que ser també segur, ha de tindre un bon valor predictiu positiu i un bon valor predictiu negatiu i ha de ser acceptable. La gent té que, no li pots fer proves que a lo millor pues, siguin molt doloroses o coses que siguin molt inconvenients. No? I també assumible pel sistema sanitari, és a dir, si nosaltres detectem patologia, tenim que tindre la capacitat d'assumir-la dins del sistema per millorar-la. Si hem de detectar una cosa que no tenim res a fer o que no la podem derivar a un altre nivell o poder fer coses que realment la millorin, doncs no val la pena detectar-la. I per últim, ha de tenir una bona relació entre el cost i el benefici. Si nosaltres fem un cribatge, atenem una persona de risc, li fem una prova de screening, aquesta prova pot tindre uns efectes adversos, fem una detecció precoç, apliquem un tractament, el tractament pot tindre uns efectes adversos i a la llarga has d'aconseguir reduir la morbimortalitat. Quan tu has de tindre, fas un screening, sempre tens que anar a buscar la reducció de la morbimortalitat. Llavors, si tu tens un bon screening, a mesura que l'apliques a la població i vas fent aquella prova, tens pocs efectes adversos i tens uns bons beneficis per la salut d'aquella població. Si tu tens un mal screening, tens molt pocs beneficis i molts efectes adversos. Llavors, això és molt important de tindre-ho en compte a l'hora d'aplicar un cribatge, sobretot de manera poblacional. Llavors, jo he revisat les activitats preventives basant-me en aquestes tres recomanacions. Diríem, una és la que tenim dins el protocol de Catalunya, que és el protocol d'activitats preventives en l'edat pediàtrica. L'altra és el PREVINFAT, que és el de la Societat Espanyola, Associació Espanyola de Pediatria d'Atenció Primària, i l'altra el de la Youth Preventive Services Task Force i de l'Agència de Qualitat Americana, que últimament estan fent moltes revisions d'aquests temes perquè com que estan intentant posar, diríem, assistència sanitària per a tots els nens, i tenen un sistema basat en asseguradores privades, doncs tenen que esbrinar molt bé quins són els serveis que posaran a totes les asseguradores. ¿Vale? Llavors, baixant-me sobretot en les recomanacions de la Youth Preventive Services Task Force, ells el que fan és analitzar totes les activitats preventives i mirar la certesa del benefici repassant tota la bibliografia, revisions sistemàtiques i tot això, i després la magnitud en el benefici. És a dir, tu pots tindre que una detecció precoç tingui un benefici per la salut petit, però el tens per a molta gent. Seria un benefici gran, encara que el benefici per la salut sigui petit. I si tu tens un benefici molt gran per a poca població, també tindries una magnitud de benefici acceptable. Llavors, segons aquestes dues coses, la evidència o la bibliografia que donen certesa de benefici i la magnitud del benefici classifiquen en importants, moderades, baixes, A, B, C, D, I, és a dir, segons si val la pena o no val la pena aplicar aquests cribatges. No? Llavors, segons els graus de recomanació, A seria que hi ha molt bona evidència per recomanar, B, suficient, és a dir, els estudis no són de tanta qualitat o el benefici net és menor, però també seria bo de recomanar, i després hi ha tots els que o tenen estudis contradictoris i la evidència és conflictiva, o no tenen estudis que ho avalin, o hi ha suficient evidència per no fer-ho.
Llavors, en els graus de recomanació d'una revisió d'aquest setembre, només tenen nivell A les immunitzacions, el cribatge de metabolopaties i el cribatge de clamídies en adolescents sexualment actives. És a dir, aquestes serien les recomanacions que tindríem que fer o les activitats preventives que tindríem que fer a tothom, no se'ns hauria de passar a ningú i hauríem d'aprofitar totes les ocasions per a fer-les, és a dir, tant si venen a visita programada com si no venen, com el que sigui. Però aquestes són les que no se'ns poden passar. Després estan les de nivell B, que serien aquestes, el consell de lactància materna, el cribatge auditiu, l'obesitat, el cribatge d'ambliopia, el consell de prevenció de la mort sobtada, el consell de prevenció d'accident amb vehicles de motor, si va acompanyat de política pública, que aquí, en aquest cas, sí va acompanyat, i el cribatge de tabaquisme actiu, no el passiu, i breu consell en adolescents. La lactància materna ningú diu que no tingui benefici per la salut. El que sí que està qüestionat és el benefici del consell en consulta. És a dir, el consell en consulta modifica molt poc el que és la lactància materna. Sí que el cribatge auditiu és una cosa que, si per exemple, si tu fas cribatge universal o fas cribatge només a nens de risc, la majoria dels nens que cribes tindrien risc. Llavors, si fessis un cribatge a nens de risc, a lo millor bastaria. Se te'n passarien molt pocs, però bueno, com el benefici de detectar un nen sord abans de que comenci la parla és molt gran, encara que detectis a molt pocs, potser val la pena. ¿Vale? O, per exemple, el cribatge d'obesitat, perquè encara que no hi podem influir gaire, sí que podem influir en la prevenció secundària dels factors de risc cardiovascular i d'intentar que no afegeixin. ¿Vale? O el tema del cribatge visual, per exemple, entre els 3 i 5 anys, que nosaltres ho tenim en diverses exploracions, però que sí que semblaria que prevens l'ambliopia. Llavors, el consell breu de tabaquisme als adolescents és superposable també al dels adults. Al voltant d'un 5% als que els dones el consell, semblaria que hi tens influència. És poc, però el benefici de que un adolescent deixi de fumar és alt. Llavors, aquestes no hi ha tanta evidència com les altres, però com que bueno, sembla que els beneficis són raonables, valdria la pena fer i realitzar-los sempre que posem. Però no serien els prioritaris, el prioritari serien els altres. Després estan tots aquests altres que tenen nivells C, D, E i I, que aquests la recomanació seria de no fer-los. ¿Vale? No fer-los o fer-los de manera individualitzada. És a dir, tots els consells d'estils de vida i alimentació que donem són útils, ens ho hem plantejat alguna vegada, serveixen per a alguna cosa? Hi ha qui diu que sí, hi ha qui diu que no, però no està demostrat. ¿Vale? El cribatge de displàsia de maluc, que està supercontrovertit, sembla ser que l'exploració d'Ortolani i Barlow descarta la luxació congènica de maluc, però no la displàsia evolutiva de maluc. Llavors, totes les altres exploracions no serveixen perquè no tenen un bon valor predictiu. ¿Vale? Llavors, bueno, tu pots anar explorant un nen, però realment aquelles exploracions no són ni molt repetibles ni tenen un bon valor predictiu. ¿Vale? Sí que ho té la maniobra en els 3-4 primers dies, però no més tard. És a dir, hi ha coses que us tocarà fer-les a l'hospital. Ja ho feu, eh? És a dir, però són coses que val la pena. Després està, per exemple, el cribatge de criptorquídia, l'escoliosis, la tensió arterial, tot això sembla molt, però realment no està demostrat que serveixi per previndre res. ¿Vale? Nosaltres podem prendre la tensió, però realment no hi ha cap estudi que digui que els nens que has detectat amb tensió alta a una determinada edat, si fas determinada cosa, aquells nens després no tindran problemes en el futur. Això no està fet. Com que no està fet, bueno, no tenim demostració de que serveixi. L'escoliosis, pues bueno, les escoliosis que detectem, segurament el que fem és iatrogènia, perquè no s'ha de fer res amb una escoliosis que no sigui greu i segurament estem irradiant a moltes nenes que tenen una escoliosis petita. ¿Vale? Llavors, bueno, el tabaquisme passiu també sembla ser que en estudis, per exemple, que s'han fet amb nens amb asma, pues sembla que els pares que els hi han donat consell fumen més. És a dir, no a curt plaç, però sí a llarg plaç. ¿Vale? Llavors, en quant a quantes visites hauríem de fer dins el protocol del nen sa i els resultats comparatius que hi ha en diferents, sembla que no hi ha massa diferència significativa entre si se fan moltes o poques revisions i tampoc no hi ha diferència significativa entre si les fan pediatres o si les fan infermeres. ¿Vale?
Això sé que no agrada molt sentir-ho, però és així. Llavors, què ens suposen les activitats preventives? Jo he intentat mesurar què ens suposaven aquí, però no ho he pogut fer perquè suposo que no tots codifiquem igual. Nosaltres tenim un codi de quan fem revisions de NANSA, que és el Z0001, no? Z001, que sembla que no ho devem codificar tots igual perquè realment surten coses molt... Bueno, no ho hem pogut mesurar. Vale? Llavors, en bibliografia, el que suposen les visites de controls en coses que he trobat, i aquí diu que suposen un 25% del total de les visites i que en els nens del primer any de vida serien un 50% del total de les visites. La durada mitjana, això són estudis fets en Estats Units, seria d'un 20 minuts. Aquí jo no sé si estan, però si contem el temps d'infermera i temps de metge, segurament sí estan o més. Si preguntaven als pediatres com començaven la consulta d'activitats preventives, només comentaven amb una pregunta oberta al 38,9% dels pediatres. Una pregunta oberta vol dir atendre allò que els pares volen consultar, és a dir, preguntar què volen consultar, no donar per sentat que s'ha de fer allò, allò i allò, sinó donar peu als pares a opinar. I després que també els nens que tenen necessitats especials, pues, se tarden més temps, un 36% més de temps que nens que no les tenen. En quant a quants nens assisteixen, hi ha revisions que diuen xifres molt discrepants, des de que hi van un 37% a que hi van un 81%. Bueno, això és, no sé, no és molt valorable. I després sí que és una de les coses que, per exemple, quan s'analitza una miqueteta el que volen els pares i tot això, menys del 50% diuen que han rebut atenció a lo que seria el desenvolupament psicosocial. I en quant a l'incompliment, també en estudis americans, sembla que incompleixen les visites un 14% i que això es va associat a una sèrie de dades demogràfiques que serien els pares més vells, els que tenen problemes de feina, els que tenen assegurances privades, les sintomatologies depressives i les dificultats de transport. Si nosaltres mirem l'activitat que tenim a Catalunya, els pediatres de Lleida, això està tret d'aquest informe que ha tret la Generalitat de les dades d'atenció primària de l'any 2011, els pediatres de Lleida fem una mitja de visites de 25 visites. Si suposem que el 25% d'aquestes visites són dedicats a activitats preventives, doncs estem fent al voltant entre 5 i 6 o 7 visites cada dia. Llavors, quins són els nostres resultats? Què fem nosaltres? He analitzat, m'ha ajudat el Miquel Buti, a qui vull agrair perquè m'ha dedicat amb paciència algun temps, encara que és difícil entendre-nos, i amb ell hem analitzat un període que va des de setembre del 2011 a setembre del 2012. Hem agafat totes les visites en cita prèvia i programades que s'han realitzat als 21 equips de l'ICS, i això suposa un total de 58 pediatres i 73 infermeres. Hi ha tantes infermeres perquè les infermeres moltes tenen contractes temporals i no són sempre les mateixes. Llavors, no és que hi hagi 73 infermeres per 58 pediatres, sinó que han rodat més infermeres. No? S'han exclòs tots els nens que no tenien pediatre assignat al final del període, que eren bastants, és a dir, que hi ha bastanta mobilitat de nens que no, al final del període o se n'han anat o no tenen metge assignat. I hem mesurat els resultats de l'estàndard de qualitat assistencial. Els que esteu a l'hospital no sé si coneixeu el que és l'estàndard de qualitat assistencial. És una mesura que ens fan els pediatres de primària, que ens miren determinats ítems i ens fan un seguiment mensual i al final de l'any ens donen una puntuació. Segons aquesta puntuació també ens pagaven, no sé si ens pagaran ara, una certa part variable del nostre salari. ¿Vale? Llavors, les que són referents a preventives, que estan dins de lo que nosaltres rebem salari per això, o hauríem de rebre salari per això, estan totes aquestes, no? Que són de preventives. Llavors, m'he deixat, després m'he adonat, la de la grip, però que és una població molt específica, és a dir, és la vacuna de la grip en nens de risc. Seria el cribatge de metabolopaties, la que tenim, la cobertura de vacunes sistemàtiques, la de seguiment i desenvolupament psicomotor de primer i segon any, tant de pes i talla com de psicomotor,
El cribatge tamatirme passiu i consell, el manteniment de lactància materna als 3 mesos, la cobertura d'immunització als 12 anys, el cribatge d'obesitat, el d'alcohol, tòxics i drogues i els 3 ítems de cribatge ocular. Un en menors de 3 mesos, un en menors de 18 mesos i un als 7 anys. Si nosaltres mirem quin grau de recomanació tenen aquestes, doncs, bueno, A, tenen el cribatge de metabolopaties i el de vacunes sistemàtiques. També ho tindria la de la varicela, que és A, però no ho fem nosaltres, ho fa Salut Escolar. Aquí no vacunem nosaltres als nens de 12 anys, vacunen a les escoles i llavors no és un mèrit nostre. I després tenim B, el manteniment de la lactància materna, que encara que hi podem influir poc, podem influir algo, el cribatge d'obesitat, el cribatge de tabac i alcohol. En el de cribatge ocular, sí estaria indicat que a lo millor se valorés si hem fet una agudesa visual entre els 3 i 4 anys, però no té massa sentit tenir 3 ítems que no quadren amb el que serien les recomanacions. Vale? Llavors, sobre això, hem vist que hem atès en aquest període, no, he de dir que la base de dades jo crec que té alguna fallida, perquè hi ha alguns centres que ens surten visites una miqueteta discrepants. Llavors, hem agafat visites programades i en cita prèvia, però com que les agendes no estan confeccionades igual a totes les àrees bàsiques, potser ens hem deixat alguna cosa. La meva idea és després perfeccionar una mica aquesta base de dades i intentar treure uns resultats més concloents. Llavors, a tots aquests nens, que són 50 i pico, 54.475, els hi hem fet 140.975 visites amb el codi aquest de Z001. Vale? Si veieu les àrees bàsiques, tenim molta diferència entre unes i l'altres de nens assignats i de visites. És a dir, en blau serien els nens assignats i en vermell serien les visites. Aquí estic segura que hi ha un error. No és possible que l'àrea bàsica que té més nens assignats sigui de les que té menys visites. És a dir, segur que hi ha un error. Vale? Llavors, aquí tenim la freqüentació d'aquests nens. També hi ha molta variabilitat d'uns centres als altres. És a dir, veieu que la freqüentació és des de menys d'un fins a quasi 6. És molt variable segons les àrees bàsiques. No hi ha relació entre els nens assignats i la freqüentació. I aquests serien els nostres resultats per àrees bàsiques en quant als diferents resultats de l'estàndard de qualitat. Aquests primers serien les vacunes i el cribatge, el desenvolupament i seguiment en el primer i segon any. Aquest seria el manteniment de lactància materna als 3 mesos. Aquí estaria, em sembla que és la varicela. I aquí a baix estarien els d'obesitat. És a dir, que són més o menys bastant homogenis tots a l'hora dels resultats. És a dir, no hi ha masses diferències. Si us fixeu, allí on tenim bons resultats els tenim tots i allí on tenim mals resultats doncs els tenim tots. Vale? Ho he mirat una miqueteta també fent alguns dels indicadors per separat i intentant creuar els indicadors en la freqüentació i per àrees bàsiques no hi ha cap relació significativa entre la freqüentació i el resultat dels indicadors. És a dir, que tenen els mateixos resultats els que veuen moltes vegades els nens que els que els veuen poques. Us ho passo ràpid perquè hi ha moltes gràfiques i crec que és una mica rotllo. No hi ha diferències significatives. Si ho mirem per nombre de nens assignats a l'àrea bàsica, tampoc hi ha diferències significatives. És a dir, el fet de tindre més població o menys població no influeix en els nostres resultats. És a dir, en principi, no està mal. Vale? Si això és amb els nens assignats. Vale? Llavors, si ho mirem per àrees bàsiques, no hi ha massa diferència ni en els resultats, sí en la freqüentació i en el nombre de nens assignats, però no en la relació entre la freqüentació i el nombre de nens amb els resultats. Després ho hem mirat per pediatres. Per pediatres passa una miqueteta el mateix. És a dir, tenim moltes diferències entre visites i nens, moltes diferències de freqüentació. Això seria, diríem, la mitjana de freqüentació estaria en 3,8 i això seria la variabilitat que tenim com a pediatres. Això seria la relació entre els nens assignats i la freqüentació, és a dir, que és pràcticament horitzontal. I això serien els nostres resultats. Hi ha alguna diferència més que en el que serien les àrees bàsiques, però també són bastant superposables, és a dir, que no hi ha moltes diferències.
Si aquí mirem la relació en la freqüentació i la relació amb la població assignada, amb la freqüentació no hi ha cap diferència significativa. En la població assignada sí que hi ha diferència significativa en alguns resultats, no en tots tampoc. ¿Vale? Us he de comentar que el Miquel Buti me deia que la N que teníem tant quan ho miràvem com per àrees bàsiques com per pediatres no és suficient perquè ens doni massa resultats significatius, que tindríem que fer una població més grossa. Però bueno, sí que, per exemple, en el tema de població assignada i el cribatge de metabolopaties, ho tenen millor aquelles persones que tenen menys nens assignats. No tots els resultats, només en alguns, però en alguns sí que surt. Llavors, si ho mirem per pediatres, l'única relació significativa que surt és que els que tenen més nens assignats tenen un pitjor resultat. En alguns dels ítems, no en tots. També ho hem mirat per infermeres i és pràcticament molt superposable. Us ho passo ràpid perquè si no és un rotllo. Amb l'única cosa que sí que hi ha una certa tendència, el que passa és que si veieu la P no arriba a menor de 0,05, però sí que hi ha una certa tendència a millor resultat amb la freqüentació a infermeria. És a dir, això tindríem que seguir analitzant-lo per veure si aquesta tendència és real o no és real. Però amb una major freqüentació d'infermeria hi ha una tendència a millor resultat, sense significació estadística. I també hi ha que en alguns ítems, quan tenen més població assignada a les infermeres, els resultats també poden ser pitjors. Bueno, això ho passo ràpid. I això és una mica la comparació que he fet de, per exemple, les vacunes, que és una cosa que tenia dades a nivell de tota Catalunya i també a nivell europeu, i és una mica com estem. Pues mira, per infermeres estem aquí, tots aquests serien, moltes de les infermeres no tenen contractes fixes. Les persones que no tenen contracte fixa no se'ls mesura l'estàndard de qualitat perquè no se'ls paga aquesta part salarial. ¿Vale? Llavors, les que tenen resultat zero probablement és que no tenen estàndard de qualitat. Llavors, és al voltant la cobertura vacunal de les diferents infermeres doncs està més o menys bastant igualada. Si mirem els pediatres, també estem bastant igualats. Hi ha unes petites diferències, però estem bastant igualats. I si mirem les àrees bàsiques, també estem bastant igualats. És a dir, aquestes diferències que surten aquí no són significatives. I si ens comparem, per exemple, això serien les tres zones que pertanyen a Lleida, i si ens comparem amb la resta de l'entorn, bueno, també estem bastant igualats. Sí que hi ha aquí alguns que augmenten molt, però no estem tampoc dels pitjors situats. I si ens comparem amb Europa, doncs aquesta seria la mitjana d'Europa, que també seria bastant superposable a la nostra. Llavors, bueno, quina conclusió podem treure dels nostres resultats? Són similars per àrees bàsiques, per pediatres i per infermeres, no estan massa modificats per les diferents característiques de cada àrea bàsica, només pot ser una mica amb la població assignada i amb la freqüentació a infermeria. Els professionals són molt disciplinats perquè complim allò que ens demanen, sigui o no sigui raonable, i tenim una mica de relació inversa doncs, amb això en la càrrega poblacional. Llavors, ens hem de plantejar com fem les coses, les fem d'una altra manera. Bueno, jo ho he plantejat de dues maneres. Què hauríem de fer a les visites del nensà? Com podríem replantejar les visites del nensà perquè fossin més profitoses? I una altra és si ens plantegem un altre tipus d'organització de les visites. En la primera de les visites de control del nensà, jo penso que sí seria obligat començar per preguntes obertes. El començar per preguntes obertes vol dir deixar a les famílies i als nens dir allò que els preocupa, allò que els hi suposa un problema i, per tant, atendre allò que necessiten més. L'altra és realitzar sempre, tant si venen amb visita programada, com si venen a espontània, com si venen a última hora a emprenyar-nos, tot les que són recomanacions de grau A. ¿Vale? Si és possible, sempre també fer les de grau B i no fer cap de les que són amb graus que no està clar si s'han de fer o no s'han de fer. ¿Vale? Per això què podem fer? Perquè és difícil, perquè ens pregunten moltes coses. ¿Vale? Hi ha moltes recomanacions que fem que les hem de fer perquè ens pregunten, però estem donant a vegades consells que no tenen una realment a darrere una ciència. ¿Vale? Llavors, què hem de fer amb tots aquests consells? Bueno, doncs jo
Una de les coses seria intentar reforçar les solucions adoptades pels pares, sempre que no siguin aberrants, és a dir, sempre que els pares no se'ls hagi ocorregut algo que sigui molt nefast, intentar que les solucions que ells han buscat, valorar-les. Per què? Perquè això els millora l'autoestima i els hi fa sentir-se segurs de lo que estan fent. Llavors, hem de preguntar molt més, és a dir, nosaltres estem molt acostumats a que ens pregunten i responem, ens pregunten i responem. I jo crec que hem de passar al consell, diríem conductual, que es diu, no? Una mica és, bueno, vostè què pensa, vostè què ha pensat, vostè què faria, vostè què ha fet. I sobre això, anar reconduint el discurs de la persona que tens al davant perquè ella mateixa trobi les seves pròpies solucions. No ser nosaltres que li donem una solució. I tot això, pues, una miqueteta de cara a no medicalitzar la criança. És a dir, a intentar que siguin els pares qui se donen les pròpies respostes quan tenen una necessitat. I l'altra és detectar els riscos. Quan més preguntem, quan menys qüestionem les opcions dels pares i més preguntem, més ens contaran les coses. Quan més ens contaran les coses, serem capaços d'esbrinar els riscos. I de cara a esbrinar els riscos, doncs, bueno, què són els riscos? Els riscos són aquelles persones que perquè tenen determinades circumstàncies tenen més risc de malaltir. Llavors, són col·lectius que són més vulnerables. N'hi ha alguns que estan clarament definits, però també n'hi ha d'altres que no estan tan definits, que els esbrinaràs tu quan te ve la gent i els veus allí, no? Llavors, és la presència d'un factor que farà que aquella persona tingui més danys per la seva salut. Amb això, els que estarien clarament definits i estan dins el protocol de salut del català serien aquests grups, vale? I després estan els nens amb obesitat per previndre tot el que seria associat a síndrome metabòlica i risc cardiovascular en el futur, com a prevenció secundària. ¿Vale? A part d'aquests, doncs, estan, per exemple, els grups de risc de la grip, estan altres grups de risc que tenim, de risc que tenim identificats i que també els hi hem de fer algunes activitats preventives i els hauríem de seguir d'una altra manera. El que són malalts crònics, ara tenim el, no sé si ho heu vist, als ECAPs tenim els CRGs, ho heu vist? El CRG. El CRG jo m'ho vaig estar mirant molt a fons perquè jo pensava que ens serviria per algo, ¿vale? Però no m'ho serveix per a res. A veure, serveix per assignar recursos, però no serveix perquè nosaltres planifiquem accions. Jo pensava que ens podia ser útil per planificar accions en determinats grups de població, però m'ho he estudiat bé i no. És bàsicament per assignació de recursos. ¿Vale? Llavors, una de les coses que crec que sí que hem de tindre molt en compte quan detectem riscos o quan valorem en les activitats preventives és l'equitat. L'equitat no és el mateix que la igualtat, és a dir, hi ha persones que necessiten més coses que unes altres i hi ha persones que no necessiten res. És a dir, a nosaltres ens encanta fer una visita de nens a que els pares són molt complidors, que ho fan tot bé, que no sé què, que consulten coses que són banals perquè tot l'altre ja ho fan bé. És a dir, aquestes visites són molt gratificants per als pediatres, però realment són totalment innecessàries, perquè aquells nens estarien ben cuidats féssim el que féssim. Llavors, hi ha nens que tenen dificultats en la seva criança perquè tenen situacions familiars molt greus o perquè són famílies molt distòsiques i aquests són els que normalment ens molesten, perquè les visites són caòtiques, perquè res surt bé, perquè tot el que tu els demanes no ho fan, i són aquests els que realment necessiten. Llavors, estem en tot el que hem dit de la crisi, en tot el que hem dit de la pobresa i en tot el que hem dit abans, estem en una situació en què això ens augmentarà. Jo, per exemple, tinc la sensació de que m'han augmentat moltíssim les mares adolescents. No sé si vosaltres la teniu, no ho he analitzat, però tinc aquesta sensació. Hi han coses que, bueno, ens hem de ficar encara que no ens agradin, perquè quan més necessitat té una persona d'assistència, més dolenta és l'assistència que rep. I això ja està formulat l'any 71 per Hart i quan hi ha coses de mercat ficades pel mig, beneficis econòmics pel mig i amb totes aquestes històries que diuen que ara privatitzaran la salut i totes aquestes coses, doncs, bueno, això és un tema a tenir molt, molt en compte. ¿Vale? Nosaltres hem d'intentar invertir la tendència d'aquesta llei i garantir l'equitat. En altres models d'atenció, això he analitzat aquest perquè m'ha semblat que era una cosa que a lo millor, com que tenim el Ramon, que està tan engrescat amb el tema de les tecnologies, doncs podem
se'ns pot acudir alguna cosa a fer. Aquests són un grup de Denver, a Colorado, que són de l'asseguradora del Kaiser Permanent, que és molt famosa en tot el tema aquest d'atenció a crònics i atenció integral a les malalties d'alta complexitat i coses d'aquestes, i que ha utilitzat molt les noves tecnologies per fer la seva organització. Llavors, aquests van reunir un grup de professionals, un grup de pares i un grup de proveïdors per intentar fer com una mena de projecte en el que intentarien utilitzar les tecnologies d'internet per millorar el que són les visites del nen sa. Llavors, aquests utilitzen uns qüestionaris d'una web que es diu CHADIS, que és Child Health and Development Interactive System, que tenen un munt de qüestionaris, i llavors ells passen aquests qüestionaris abans de les visites, detecten amb aquests qüestionaris determinats riscos i llavors planifiquen les visites. Si és un nen que no detecten riscos, fan o una visita ràpida només per posar vacuna, fer alguna exploració puntual, o no fan cap visita, és a dir, si és una edat en la que no necessita vacuna i no necessita res, no fan cap visita, simplement han passat el qüestionari i ja està. Si és una persona que té més necessitats, doncs llavors fan una visita llarga amb el temps necessari per poder atendre aquesta necessitat. Això va ser una prova pilot i llavors veieu que han avaluat molt poques famílies, 78 famílies. Tothom estava molt content, però també ells mateixos diuen que no saben si això és extensible. Avui també he llegit que a l'últim número del Pediàtric sortia un article, només he llegit l'abstract perquè no he tingut temps, que deia que també utilitzaven qüestionaris per enviar a les famílies per detectar precoçment retrasos psicomotors per poder derivar a atenció temprana. És a dir, últimament el d'enviar qüestionaris per correu electrònic se ve que està una mica de moda. No? L'altre projecte és una idea que va tenir el Miquel Flores, us la vull explicar aquí. No l'hem portat a terme, però l'havíem anat parlant una mica, que era d'enrolar famílies al nàixer, explicar-los que ens donessin el seu consentiment i llavors fer un envió sistemàtic per edats, per exemple, d'aquests que estan automatitzats. Tu tens automatitzat per l'edat, no? Pues, en guies anticipatòries, explicant el desenvolupament psicomotor, el que normalment s'ha de fer respecte a cuidados, el que es pugui fer d'introducció d'aliments, si es pot fer o no es pot fer, totes aquestes coses, enviar informació i que quan vinguessin a la consulta la gent ja vingués amb tota aquella informació llegida i que només s'abordés en la consulta, en lloc d'abordar tantes coses com abordem, doncs només abordar el que a ells els ha cridat l'atenció o volen més informació. Això no ho hem arribat a fer. Si la idea era fer unes visites més profitoses, no sé, a lo millor ens podem llançar a fer alguna cosa semblant i no està avaluat, per suposat, això no té cap tipus d'avaluació. Si ho féssim, si ens decidíssim a posar en marxa una cosa d'aquestes, l'hauríem d'avaluar per veure si realment és efectiva o no. Llavors, com a conclusions de la meva xerrada, doncs seria que la salut dels nens depèn de molts factors, no depèn només del que fem els pediatres, potser el que fem els pediatres és poc i l'únic que podem fer és no fer mal, i que això ho hem de tindre molt en compte, perquè a vegades, pues, el típic, no? La curva de creixement aquella que no és magnífica, que diem, oh, una mica justet, o aquestes coses, no? Que podem fer mal, que el sistema sanitari pot contribuir poquet en algunes coses, però sí que hi pot contribuir, per exemple, les vacunes, totes aquestes coses. És evident que el protocol del nen sa ha contribuït a millorar les taxes vacunals de manera exagerada, que abans no hi eren, no? Jo recordo encara quan vacunàvem amb recepta, i que això és així. I després que els nostres resultats són bons en activitats en grau de recomanació A i amb les altres també, és a dir, tampoc són molt dolents, és a dir, inclús en les que no tenen un grau de recomanació alta també són bons, és a dir, que són bastant obedients els pediatres, és a dir, fem bastant el que ens manen. I jo doncs, crec que hem de tenir una actitud una miqueteta més crítica, és a dir, crec que hem de fer només allò que hem de fer, no hem de prioritzar allò que no té un grau d'evidència alta. Hem d'intentar individualitzar una mica més els cuidados que fem en atenció preventiva i si ens atrevem a innovar, hauríem de també atrevir-nos a avaluar. Jo, el tema de l'avaluació, és difícil avaluar el que fem perquè hi ha moltes coses que no sabem si tenen valor o no tenen valor i quan
ens veiem reflectits o ens comparem o tal, pues a vegades ens fa una mica de por, però jo crec que és la cultura de l'avaluació és algo en lo que hauríem d'entrar sistemàticament. Fem molta cosa, introduïm moltes dades, podríem tindre moltes dades que ens serien útils i no les estem utilitzant. I després, bueno, he posat aquesta perquè m'ha fet gràcia, que si nosaltres estem en un entorn de crisi i tenim una sèrie de prestacions útils bàsics, unes altres que són útils i bueno, no són tan necessàries, unes altres que són inútils però no fan mal i unes altres que són inútils i fan mal, el primer que s'ha de treure en una situació de crisi és lo inútil que fa mal. I després, lo inútil que no fa massa mal. ¿Vale? I intentar que indiscriminadament no se vagin traguent coses que realment són necessàries. A dir, perquè si nosaltres no prioritzem quan estem en una situació a lo millor d'excés de demanda o de pressió perquè tenim poques substitucions o perquè no sé què, doncs haurem d'aprendre a prioritzar i prioritzar sempre fer allò que és més necessari. I després he volgut ficar això perquè és un xiste que m'ha agradat molt, perquè si veieu aquí hi ha una fàbrica que contamina, hi ha un senyor que va tossint al metge, el metge li recepta unes pastilles, va tossint a la farmàcia li dona les pastilles, se'n va a casa seva pel mateix fum i tot, i resulta que la fàbrica que fa les pastilles és la que fa el fum. Llavors, podem entrar en un cercle viciós en atenció sanitària. Llavors, hem d'anar molt en compte i hem de ser molt prudents a l'hora de decidir el que fem. Llavors, si algú vol fer alguna pregunta, aquí teniu la bibliografia. Hi ha un parell de preguntes, no? Bueno, tres coses volia comentar. Primera, o quatre, no? M'agrada moltíssim, ahir quan la vaig veure em vaig quedar no impressionat, però vaig dir, ostres, fa temps que no pensem en això i de tant en tant de reflexionar en això, perquè és el que estàs fent cada dia, si no, no té massa sentit, no? No saps al final què és el que estàs fent. El de l'alletament me va molestar, em va tocar una mica la moral, així de clar, perquè realment, si des de la consulta no podem influir massa, vol dir que són les campanyes que ha de fer algú altre les que han d'influir en això. I no entenc per què no les estan fent, si com explicarà la Carme un dia d'aquestes és tan important, i no ho entenc, i és barat. No? La llei de cures inverses jo la vaig descobrir fa un any més o menys i em vaig quedar també molt, molt esparverat, no? I per un dia a la consulta vaig dir, avui miraré a veure quan faig jo llei de cures inverses, realment comences a parlar amb algú i t'ho dones compte que estàs fent llei de cures inverses constantment. No? O sigui, la gent que té un nivell alt i que t'entens molt bé, la llei de cures inverses és el que he explicat aquí a l'Alícia, que és que a la gent amb què connectes molt bé, tens empatia, tens un nivell cultural alt, doncs t'allargues a la consulta i expliques coses. En canvi, la gent que no, realment vas pim, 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 no? Quan justament necessiten el contrari. No? I després comentar-te això que dius d'aquesta empresa, aquests americans, del caixer permanent. Jo vaig anar a una xerrada que vam fer a Sant Joan de Déu, que van baixar aquests invitats, no? Amb això de les TICs i tal. Però clar, és que aquesta gent té una potència de recursos que et pots quedar al·lucinant. No? Van explicar dos projectes que tenien i ells tenen hospitals per tot arreu, però després el que tenen són com unes naus enormes on tenen reproduït a dins de cada nau exactament la consulta amb totes les coses. No? I allí fan, o sigui, monitoritzen qualsevol moviment que fa la persona dins de la consulta, no? I veuen si l'infermera s'apropi per la dreta o per l'esquerra, si és més productiu, si no sé què. Clar, nosaltres estem a anys llum de poder avaluar les coses d'aquesta manera, però bueno, són, com a mínim, si trauen idees, igual un dia o l'altre les podem agafar, no? Wow. Respecte a lo que deies de l'alletament matern, que a mi també em va sobtar i ja ho havia llegit altres vegades, és veritat que té molta influència sociològica, és a dir, tot el que seria invertir en que des del punt de vista de la societat se posés en valor la lactància materna seria molt útil per promocionar-la. I després sí té molt valor les actuacions en els primers dies i la consulta prenatal. És a dir, sí té valor algunes coses, però no el que fem en la consulta. El que fem en la consulta, a vegades, el que sí que hem d'intentar és no espatllar
no molestar, quan menys, no? Però sí que té molt valor el que es fa en els primers dies, en com se fa la primera posada al pit, el que se dona suport a l'hospital i el que s'ha fet en les consultes que normalment fan les matrones, però que algú hi participa també a vegades de pediatria, això sí té valor, eh? El que no té valor és el consell que tu puguis donar una vegada la dona ja ha decidit si donar o no donar el pit, i sí que pots ajudar una mica, però influeix molt poc en el resultat de l'alletament matern. Sí, a mi també m'ha agradat molt la xerrada. I també t'anava a dir el mateix, lo de la lactància natural és un punt que m'ha cridat l'atenció. Un segon punt que m'ha cridat l'atenció és que també la promoció de salut en quant a l'alimentació, a recomanacions d'alimentació de la canalla, que és un dels grans problemes, que després, posteriorment, donarà lloc a l'obesitat, no està també des de, dins del grup 1, per dir així, sinó que em penso que és B o 2 o no sé quin és. I un altre punt que també m'ha cridat l'atenció és la de la criptorquídia, perquè a mi em sembla, vaja, jo que sóc més gran, pues m'havia fet un tip, o ens havien fet un tip de sentir l'endocrinologia infantil, i això ho havia vist aquí a Lleida quan vaig arribar, i després, com nens arribaven en criptorquídia amb 6, 7, 8 i 9 anys, i inclús més. I això ha canviat totalment. I m'ha cridat l'atenció de que estigui aquí el que... és un punt que dic, caram, no ho sé. Bueno, són coses que... com a aspectes d'això, la més em sembla perfecte. I després un altre punt, des del punt de vista social, que és molt interessant, que, bueno, per això ja és política ficció, no? Que, sobretot aquí, que som una província, pues, on hi ha molts pobles i tot això, que transmetre la idea del joc a la canalla al carrer. I això és un aspecte que els pobles, a mesura que es van fent grans, van desapareixent. I a les ciutats igual. I aquí sí que és un punt que penso que val la pena. Que ja ho has comentat, eh? Gràcies. Bueno, d'això que comentaves de la criptorquídia, a mi també me va sobtar, però jo vaig estar al grup que teníem que revisar el tema dins del protocol d'activitats preventives i ho vam revisar molt a fons i com a tècnica de cribatge no és útil. Una cosa és fer una bona exploració a un nen i una altra cosa és aplicar una tècnica de cribatge. No és el mateix, té molts falsos positius i molts falsos negatius. És a dir, tu en període neonatal normalment quan toques els testicles, però hi ha molts hidroceles. Llavors, quan el tornes a explorar, doncs a vegades té un reflex cremastèric. És a dir, no és una bona tècnica de cribatge. No vol dir que no tinguis que explorar els testicles alguna vegada, però com a cribatge té molts fallos. Llavors, les exploracions físiques que nosaltres estem acostumats a fer i que les hem de seguir fent, és a dir, nosaltres hem de seguir explorant els nens, però les exploracions físiques a vegades no són una bona tècnica de cribatge perquè no són reproductibles. És a dir, no és una cosa que tu puguis fer sistemàticament i te doni els mateixos resultats. Llavors, bueno, té aquest inconvenient. No, pues felicitar-te per la xerrada. Jo t'animaria que ho publiquessis, perquè són coses que estan bé, per segur que t'ho agafarien en algun lloc. I després l'altra cosa que et volia dir és que arrel de que m'ha arribat a casa un cribatge, no sé si us ha arribat, de la mort sobtada, m'ha cridat l'atenció que no ho posés com un paràmetre, no? de reforçar. Sí. Sí, és que m'ha arribat a casa un qüestionari de quines postures recomanàvem i tot això. Sí, no, postures i quins seran els factors de risc. Sí. I no... Sí, però no parlava de res de si millorava. El consell de la postura té un grau de recomanació B. Y a mí lo que me ha llamado la atención es que si es nivel A, hay una cosa que no hacemos, que es el screening de las clamidias. Eso lo hacen las llevadoras, sí, afortunadamente. Sí, sí, sí. Lo hacen cuando lo hacen. Pero lo hacen en general. A mí eso me llama mucho la atención. Lo han de hacer ellas porque la toma de ser cervical. Ya. Yeah.
Ya. Pero nosotros no las derivamos, no las derivamos, pero lo habríamos de hacer. Ya. Por eso que... La, el cribatge de clamídies en adolescents sexualment actives que no l'estem fent i que és una cosa que les llevadores s'hi fan, doncs, per exemple, quan ens van a demanar... Quan van a demanar pues, les píldores de l'endemà o aquestes coses, pues, elles ho fan, però nosaltres no, potser no derivem a totes les nenes sexualment actives. Llavors les hauríem de derivar perquè els hi facin. S'ha de fer una presa de mostra cervical. Llavors, quan, normalment ho fan elles, però tots tenim llevadores al centre, no? per poder-les derivar. No sé per on anar. No tindré un altre dia. Bé, doncs, primer, gràcies. Com calia esperar, d'un centre tan potent com Balàfia, quan es ve que les fotografies, la veritat, feu... La veritat és que fa impressió. Només volia comentar un parell de coses. O sigui, el comentari que diu el doctor Gomà m'ha agradat i m'ha fet reflexionar en una determinada cosa. No? Jo continuo pensant una miqueta com ell, en el sentit que mos pot passar que com a professionals tinguem a vegades la mateixa sensació que a vegades a nivell poblacional passi. Us compararia una mica el tema de la criptorquídia que deia ell amb el tema de les vacunes als països com Anglaterra. No? O sigui que podem arribar al nivell en què ho hem fet tan bé que hem trobat quins casos hi ha de testicles que no han baixat i que els hem enviat, que hem fet una detecció precoç i hem evitat que hi hagi problemes i estem en un moment en què ho estem fent bé. No? I em feia una mica de por, probablement no sigui així, però és una mica la intuïció, la percepció, de que potser li perdrem por, li donem un grau d'evidència baix amb una cosa que estem fent bé i justament com que l'estem fent bé, li perdrem la por i acabarem deixant-ho de fer una mica i ens passarà com passa amb les vacunes, que perdem la por al tema de les vacunes, com passa en els països Anglaterra, etc., que per altres coses, que si dona autisme, el que sigui, deixen de fer triple víriques i són els exportadors de xarrampió a Llatinoamèrica que la tenen erradicada. No? Els nens anglesos que se van de turisme a Llatinoamèrica després resulta que són ells els que el porten. No? O sigui, compte perquè el dels graus d'evidència és relatiu, perquè també hi ha factors que han fet arribar a aquest grau d'evidència gràcies a l'esforç que estem fent. No? En aquest sentit, estic d'acord que hem de continuar fent-ho, no perquè el grau d'evidència sigui bé. No? I amb tot aquest tema jo crec que hi ha una part que és important, que és el tema de la salut mental. El tema de la salut mental, i em refereixo a la salut mental no exclusivament de la població, sinó també de nosaltres com a professionals. Perquè el fet de que nosaltres percebem negativament les famílies que tenen més necessitat és realment un problema que tenim. No? Vull dir que potser no sabem avaluar realment quina és la nostra feina, no? a qui servim, no? O si estem servint a l'estructura o ens estem autoservint de l'estructura pel que sigui, no? Per viure, però en canvi no estem servint realment a el que teòricament hauríem de servir. No? Fins a quin punt no hi ha autoservei i no servei. No? Això seria una reflexió, una reflexió que em faig. Perquè, en el fons, la imatge, algú ja ho heu vist, del tema de l'atenció fràgil sobre el tema del nen maltractat, hi ha la imatge d'aquell pare que està somiant el fill que li salvarà la vida. No? És el fill somiat de dir aquest m'arreglarà el món i tal, i el nen que obté realment és un nen amb dificultats i que dona molta guerra. No? Però aquesta imatge és una imatge que nosaltres també ens passa amb les famílies. I aquesta és la qüestió, no? Vull dir que massa sovint potser sí que estem pecant de que atenem molt bé la gent que hi ha un vincle determinat, però realment la situació social no és la del nostre nivell social, sinó que és una necessitat social de capes molt més baixes. No? Però en aquest sentit jo crec que carai, tu, hem d'anar per la part positiva de la salut mental nostra, perquè a partir d'aquí influirem amb els pares i probablement influirem ells al seu compte amb els nanos. No? Jo crec que el que hem d'anar és el positivisme. Hi ha el que hi ha i tenim la sort d'haver nascut aquí. Jo ho he llegit aquests dies, és igual, de la rifa del naixement. Però em refereixo que, carai, tu, tenim un sistema que ja el voldria tothom. Llavors, bueno, el primer que hem de fer és defensar-lo. Em toca defensar-lo. I defensar-lo cadascú amb el que li toque. I a partir d'aquí, doncs, si una gent ho necessita més i nosaltres no podem, hem de reivindicar-ho la gent que li pertoqui. Però això no perquè ens ho quedem aquí, sinó escriure-ho i escriure-ho. I com a col·lectiu de pediatres de Ponent, potser ens tocarà fer-ho en un moment.
Però jo crec que la salut mental nostra és important i cadascú que se la cuida, perquè és la millor manera de per atendre després a la gent. No, no, us ho dic així de tranquil·lament, perquè tot és aquesta... Tot això que ens estàs exposant, en el fons, és una realitat social. Però com deia, no sé quin llibre que em van regalar l'altre dia, que la dita de cada dia, no? I deia, diu, les circumstàncies socials que ens toca viure són molt diverses i complicades, no? Diu, però la manera en què ens hi encarem depèn de nosaltres, no depèn de les circumstàncies. I com a col·lectiu de pediatres de Ponent, jo em vull felicitar de que estem fent tot el que estem fent, de que facis una xerrada col·locant-nos les coses on són, però que per molts anys puguem estar dient això, discutint-ho i reflexionant-ho. No? Jo crec que aquesta és la riquesa de poder compartir aquestes coses i poder-ho fer cara a cara. Eh? I ara vull fer un comentari en el sentit de que els que estem una mica lluny ens costa una mica de venir, però jo crec que els que ara esteu lluny d'aquí i ho sentiu des de fora, si teniu possibilitats de venir aquí, jo em sembla que el que crea caliu és això, els que som ara aquí, el caliu humà que dona, diu que tenim 100 watts cada persona, no sé quants watts tenim ara aquí dintre, no? Però que augmenti el nivell de watts que hi hagi en aquesta sala, a part de que quan no es pugui, doncs no es ve, no? Però jo crec que és important que ho continuem, eh? Perdoneu, ja sabeu que jo quan m'enrotllo. Bueno, jo crec que no hauria d'afegir res més, no? Penso que el que ha fet el que deies tu de la criptorquídia pot ser tens raó, jo també a vegades ho penso. És a dir, jo he viscut l'època en què no hi havia protocol de nens sa, on venien els nens molt pitjor que ara. Jo sóc bastant gran, eh? Llavors he vist bastantes coses i he viscut l'època pre i he treballat en un ambulatori de 2 hores i mitja i he vist el que es veia llavors. No? Llavors no ignoro que hem progressat molt, però penseu també que paral·lelament ha progressat molt el país i han millorat molt les condicions de vida de la gent del nostre entorn. No només ha millorat la sanitat, també han millorat altres coses. I el que en molts estudis que se fan se veu que la renta per càpita, la desigualtat social, això són moltes coses que influeixen. Quan un nen pot accedir, pot anar al sistema sanitari, pot ser atès, si els pares li noten qualsevol cosa, vindran i ho comentaran. Quan allò és algo difícil, quan és algo llunyà, quan és algo que a lo millor no és fàcil d'obtenir, és quan té problemes. El sistema sanitari, la influència més gran que té sobre la salut és la dificultat d'accés. És a dir, si hi ha dificultat d'accés, hi ha risc per la salut. Si no hi ha dificultat d'accés, no sembla que influeixi tant el sistema sanitari en la salut. Llavors, avui en dia s'està començant a qüestionar l'accés universal. Afortunadament no el dels nens, però s'està començant a qüestionar. Llavors, jo crec que com a col·lectiu, com som col·lectiu, sí que hem de defensar col·lectivament determinades coses. Una és l'accés universal i l'altra és que, bueno, se tenen que racionalitzar les coses. Jo no dic que deixem d'explorar els nens, ni ho diré mai, perquè sóc de les que els miro, ¿vale? Però és de les coses que penso que també a vegades, quan en un moment determinat estem col·lapsats, no tenim res més i hem de prioritzar, hem de saber fer l'esforç de prioritzar el que no queda tan clar. I jo no dic la criptorquídia, no dic que no deixem, que deixem de mirar els testicles als nens quan els veiem per primera vegada. No ho estic dient, jo ho faig. Ho segueixo fent a pesar d'haver llegit això. Però, per exemple, a vegades entretenir-te molt en aconsellar determinades coses que no hi ha tanta evidència com cal dormir o no la postura, sinó en si s'ha de dormir al bressol o s'ha de dormir al llit o si es té que consolar d'una determinada manera un còlic del lactant o d'una altra. A vegades crec que sí que hem de canviar una mica els criteris de respondre a tot. Esbrinar quines serien les iniciatives dels pares, potenciar les seves, millorar la seva autoestima. I una de les coses que tinc com a objectiu a la meva consulta és que la gent surti més contenta. M'és igual el que hagi fet, però que surti més contenta. ¿Vale? Llavors, crec que és una cosa que el donar una alegria de que els pares se senten suficients, que són capaços de resoldre ells els problemes dels seus fills, els ajuda a ser menys dependents del sistema sanitari, a no buscar ajuda per qualsevol xorrada, i després tens determinades famílies que encara que les haguis de veure cada dia, les has de veure cada dia perquè saps que no tenen aquella capacitat per ensortir-se'n. Llavors, crec que l'esforç l'hem d'adreçar a aquells que no tenen la capacitat per ensortir-se'n. A tots els que tenen la capacitat per ensortir-se'n, pues, millora la seva autoestima, no els fotis i ells aniran fent. Ja està.